experiència a nivell general va superar amb escreix moltíssim les expectatives que jo tenia. Primer perquè a nivell personal, tot i haver tingut moltes altres experiències, vaig poder realitzar tot un treball que no havia fet en altres ocasions. I després perquè a nivell de projecte, la preparació prèvia que ens havia donat l'Albert era espectacular, perquè realment ens va fer un seguiment previ molt important, fent Skypes setmanals per poder-nos, no?, contextualitzar. Però l'arribada allà i el treball allà va ser com molt més intens del que jo imaginava. És a dir, potser en altres circumstàncies, en altres moments, perquè la feina varia en funció del moment, potser no haguéssim tingut un ritme tan alt, però va donar la casualitat que l'equip estava funcionant al 200%, ens enteníem molt bé, les comunitats cada cop demanen, no?, o necessiten més coses a nivell de donar un cop de mà, simplement de doncs volem fer això i nosaltres ens sumem, no?, com un mes dintre de la comunitat, i es va crear un vincle molt, molt,